tot, donar les gràcies, com ja he dit, i després explicar per a aquells que potser no ens coneixen qui és Almacelles Lliure, qui som, quan vam néixer, per què, on i quin és el nostre propòsit. Almacelles Lliure, com heu vist a l'entrada, és que feu una més internet, ja haureu vist que hi ha el portal de Facebook, allí vam néixer nosaltres. Almacelles Lliure fa cosa d'un any i mig, gairebé dos. Vam néixer primerament en un acte de protesta contra la censura que hi havia a Almacelles, perquè va haver un dia que se'ns va ocorrir criticar aspectes polítics que no ens agradaven del poble, i va haver qui va decidir que no li agradava que hi haguessin veus contràries a qui governava, i ens van amenaçar, ens van bloquejar pàgines d'internet, ens van estar perseguint durant un temps. Llavors aquest va ser el primer naixement, l'acte de protesta, de dir que ja n'hi havia prou de no poder parlar. I el següent pas va ser el ser ferms i defensar la llibertat d'expressió. Llavors vam pensar que era important i imprescindible crear algun espai obert, que en aquell moment ens ho donava Facebook, perquè per mitjans locals era impossible, i a través de Facebook vam voler crear una espècie de plataforma o pàgina on tothom que volgués pogués escriure per criticar, per defensar, per proposar, per parlar, perquè cadascú escrivís allò que pensava, allò que volgués en cada moment, ens agradés o no ens agradés, però tothom havia de tenir el dret d'explicar què és el que pensava. Llavors ens vam donar compte, en un principi, a la pàgina de protesta, sí, aquests Almacelles Lliure, mira, ara tenen un rebot, mira que estan contra l'alcalde, mira que no els agrada això, però van passant el temps i què passava? Que cada cop ens arribaven més missatges, cada cop la gent es ficava més en contacte amb nosaltres i ens explicaven històries que eren molt semblants i molt properes a la nostra. Llavors, del que va començar com un acte de protesta i va continuar com un acte de defensa dels drets de llibertat d'expressió, vam veure que allò s'havia convertit en alguna més, que en aquest poble hi havia alguna cosa que tenia que canviar, que no podíem continuar com fins llavors. I vam pensar que potser seria el moment que Almacelles Lliure deixés de ser una pàgina de Facebook i passés a ser un moviment ciutadà de gent del poble que defensem el nostre poble i l'estimem per molt que ens diguin que no, i que volem seguir endavant i volem fer coses noves amb gent nova per canviar una realitat que a nosaltres no ens agrada. Llavors clar, amb què et trobaves? És que el poble està molt bonic. Sí que està bonic, però a quin preu? Quin preu hem de pagar perquè el poble estigui bonic? La gent se'ns queixa, és que jo pago d'impost de circulació el que paguen a Lleida. És que quan m'arriba el rebut de l'aigua pago el 300% més que fa uns anys. Aquest és el preu? Un preu de tenir una llar d'infants que els nens no poden anar perquè les famílies no poden assumir la quota. De 7.000 habitants hi ha 30 alumnes a la llar d'infants. Això és una vergonya. O sigui, tenir el poble bonic no es paga amb això. De què ens serveix que l'equip de futbol del poble es tingui que pagar ells de la seva butxaca a un altre equip perquè al club del poble no els deixen jugar, perquè hi tenen preferència gent que són de fora. Aquest és el preu que hem de pagar? El preu que hem de pagar és que arribin les carrosses, algo que havia estat un acte que aquí al poble era espectacular, tothom s'hi volcava. Què ha passat aquest any? Ni una carrossa del poble. Les han fulminat. Quin és el preu de pagar de tenir un poble bonic? Que els comerciants tinguin que estar tancant les botigues? Perquè la gent de fora ja no ve a comprar Almacelles? Perquè és impossible circular? Perquè no s'hi pot aparcar? Aquest és el preu que hem de pagar per tenir un poble bonic? Això és el que volem. Que durant tots aquests anys, sí, el poble està molt bonic. I què més? D'alguna cosa de viure la gent del poble. On està la indústria que prometien? On està? Perquè cada vegada hi ha més gent que està aturada. No hi ha sortida, la gent està ofegada. No podem pagar els impostos que paguem. On està la participació de la gent jove? Ha desaparegut. Jo recordo quan jo era petita, hi havia l'esplai del forat, havia un munt d'activitats. On estan? A cap lloc. Per què? Perquè no els deixen. I des d'Almacelles Lliure reivindiquem que volem un altre poble. Volem un poble de la gent. Que ja tenim les places, que està molt bonic, sí, però ara és hora de la gent. Anem pel carrer i no hi ha ningú. Ningú. No surt la gent. Les festes majors són ridícules.
ridícules. És que ni la gent jove, la vida que hi havia abans per la festa major, la il·lusió, on està? A cap lloc. Per què? Perquè no volen. On està el Fidal d'Almacelles, reconegut a nivell de tota la província anys enrere, que havien d'instal·lar carpes a fora perquè no hi cabien els comerços? On està tot això? Això ho hem de pagar per tenir un poble únic? Doncs des d'Almacelles Lliure creiem que no. Creiem que el paper de la joventut és fonamental per un poble i que s'ha de potenciar la joventut, les associacions. Hem de donar vida a Almacelles. Les plantes no donen vida. Donen fotos, però no donen vida. Per tant, aquesta és la finalitat i és el camí que Almacelles Lliure volem prendre. Fins ara, si ho hem criticat molt, sí, hem criticat, s'havia de fer. Durant 2 anys ningú ho ha fet. S'havia de fer, s'havia de criticar. Però ara és el moment de donar propostes i de tirar endavant. I d'ensenyar i demostrar quin és el nostre projecte de poble. I en el nostre projecte de poble hi entren els infants, hi entra la gent jove, hi entra tothom, amb llibertat, sense que ningú li digui a la gent què és el que pot i què no és el que pot fer. L'Ajuntament no és de quadre, l'Ajuntament són tots. I això s'ha perdut i hem de lluitar per tornar-ho a aconseguir. El poble ha de ser de la gent d'Almacelles, de tothom, sense distinció ni de color polític ni de color de pensament. Res, és igual. Què més dona el que pensa el veí de la vora o en quin partit milite? És igual, és ciutadà d'Almacelles. Si al fi i al cap tothom tenim els mateixos objectius pel poble, donar vida al poble, que la joventut tingui coses a fer, que la joventut tingui un futur en aquest poble, no el tenen. La ciutat il·lustrada ha sigut, l'enganyifa, que durant 12 anys hem estat tirant diners i diners i diners i diners i diners, 15 milions d'euros, dient últimament, per a què? Per a res. Per a res. Perquè la gent estem com estem. Llavors, des d'Almacelles Lliure, el nostre camí a seguir és aquest, donar vida una altra vegada al poble, donar veu al poble, fer una política participativa, on tothom participi a l'Ajuntament. Tothom. No són els regidors els que han de muntar les festes, és l'associació de joves. Són totes les associacions del poble, les que tenen que muntar l'agenda cultural del poble. És la gent, són els infants i els joves que volen jugar al club de futbol del poble. O la joventut que vol crear clubs nous i des de l'Ajuntament han de tenir suport. Tenim grups de música aquí a Almacelles que estan reconeguts internacionalment i aquí al poble han estat anys que no han pogut tocar per pensar diferent a qui mane. I això és una vergonya. I això s'ha d'acabar. I l'Ajuntament està per destinar els recursos a la gent, per ajudar a la gent i simplement ser un gestor de recursos. No imposar res a ningú, no tinc que ser jo qui té que fer les coses, tinc que donar llibertat i recursos a la gent perquè les puguin fer ells. Perquè jo no puc dir als comerciants què és el que tenen que fer els comerciants. Ells ho saben. Jo no puc manar. Els regidors no són sers omnipotents que tot ho saben. Per tant, el nostre camí a seguir ara és aquest. És tornar a Almacelles una altra vegada als ciutadans i ciutadanes, als infants, als joves, als avis i de tothom. Així que, espero que durant l'acte d'avui us ensenyarem el que tant ens demanaven. No, és que només critiqueu, no feu propostes. Doncs avui comença el dia en què nosaltres comencem a fer i a apostar per les nostres propostes i pel nostre Almacelles. Així que, gràcies. I ara, com no sóc jo sola, Almacelles Lliure, som un grup de gent i hem fet un vídeo de presentació, perquè alguns d'ells avui no han pogut venir, per a que veieu realment qui som Almacelles Lliure i què volem cadascú de nosaltres. Gràcies.
Doncs aquest és un petit trosset de cadascú de nosaltres, no ho podíem resumir tot. I ara anem ja a l'explicació del nostre programa electoral i per no pegar-vos jo el rotllo i estar aquí 2 hores xerrant, sortirà més gent de la llista perquè sempre hem defensat que en una llista política té tanta importància el primer com l'últim. L'únic que el primer és el que s'aporta les bofetades. Però treballant de treballar tots, des del primer fins a l'últim, importants ho som tots. Per tant, ara sortirà l'Eli, que tot i que és l'últim, és una de les persones que va començar a ser lliure. És un ferm idealista i creieu que d'ell s'aprenen moltíssimes coses. Així que, Eli, sisplau. Ai, aquesta joventut. Bé, jo potser soc el més iaio de tots, el més gran, però potser d'edat, perquè d'aquí encara tinc ganes de lluitar. Bé, jo penso que la joventut és la que té tirar el carro. La joventut és la que té que arrastrar i tirar cap endavant. Els que ja són més grans tenim que donar l'experiència, les idees, tot el que hem viscut, però són ells els que tenen encara valentia, tenen ganes, tenen força i són ells que tenen que tirar. Per això crec que jo la meva situació serà sempre estar al seu costat, però no dirigir res, sinó que siguin ells els que portin tot el tema. Bé, jo una de les coses que em preocupen bastant és la part social. La part que a vegades se n'oblida molt la gent perquè això no dona diners, això no dona propaganda. Reconèixer que hi ha gent que està passant gana, això és lluent, això no està al dia. Però està. I segons les últimes enquestes que s'han fet aquí, hi ha unes 100 famílies que estan per sota del nivell de la pobresa. 100 persones, uns 100 treballadors que estan en paro, que no tenen ingressos, que estan en una situació precària.
I en total, entre fills i tal, podrien ser uns 300 i alguna cosa, de mitja. Sèrio, això, és molt sèrio. És sèrio que no tenen recursos, no tenen formes de tirar endavant i estan amagats, no es coneixen, no estan, però estan al costat nostre. Bueno, tenim que fer alguna cosa perquè aquesta gent, en certa forma, ajudi a emprendre un camí nou. Tenim aquí a Macelles, jo que m'agrada molt caminar a quan podia i quan puc, per tot el poble, hi ha edificis sencers, buits, abandonats quasi, perquè en teoria els tenen els bancs, que no fan res amb ells. Coi, per què tenen que estar buits, destruint-se, enfonsant-se? Per què? Intentem tractar amb els bancs d'alguna manera que tant la joventut que vol fer la vida nova, que ja és important i difícil de tirar endavant, com la gent que realment està en situació precària i fotuda, doncs tindre la possibilitat de tindre un lloguer social, un lloguer acord amb els seus petits ingressos i que puguin refer la seva vida. És una de les idees que nosaltres volem treballar des d'allà. Això és un punt important per la joventut, que no se'n vagi del poble, com per la gent que està passant penúries. I aquesta gent que està passant penúries, hi ha nens que estan amb l'alimentació fotuda. Fer una renta mínima per aquesta gent que no pot donar de menjar als seus fills. Així de senzill. Des de l'Ajuntament, fer una partida per aquestes coses. No pensar només en infraestructures, sinó pensar en la gent que tenim al costat nostre, que té aquesta necessitat. En quant a infraestructures, està el que és la nova residència que hem fet, una molt impressionant, molt maca, molt gran, ha costat una millonada per 32-33 persones. I és una llista d'espera reconeguda fa 4 dies, enorme. Home, suposo que tindrà que demanar més, tenim necessitat de més. I aquests gana, no sé com els tindrà que fer, però tindrà que intentar organitzar, demanar a la Generalitat, demanar que sigui, que això sigui per més gent, no només per 23 persones, o 32 persones, perdó, que són privilegiades en aquest poble. Penso que això es té que canviar, i donar una alternativa diferent. Pensem en l'edifici que quedarà buit, amb la residència quan canvi quedarà un edifici buit. Bueno, aquí tindrem que fer alguna història, tindrem que fer els avis que decideixin quina història podem tallar de l'associació d'avis, d'activitats, igual com la gent jove. No podem fer una altra cosa en aquell edifici, perquè ja està per acord, no es pugui fer res més. Però sí, intentar entre tots donar-li vida adequada i que la gent estigui a gust. Coses que poden fer socialment. Joventut. La joventut la tenim totalment abandonada. No tenen activitats al poble per poder fer-ho. No, és que jo aquest migdia estava parlant amb una noia que ve amb la seva mare a netejar l'escala. Jo comentava, dic, és que la nit està buida aquí, a Macelles. La gent se'n va fora de Macelles. La gent jove no es queda a Macelles, se'n va fora, amb tot el risc que això representa. No tenen activitats aquí, no hi ha moguda aquí. La nostra missió és que la gent jove es quedi a gust aquí i estigui a gust aquí i comptar que sigui necessari d'organitzar amb ells, que són els que dirigeixen la història, que muntin les seves històries. I des de l'Ajuntament l'únic que es pot fer és intentar coordinar amb ells perquè ells, que són els que tenen que treballar, facin el seu gust la seva nit i les seves distraccions, les seves activitats, els seus esports, siguin ells. No nosaltres que ja som ja granats. No. Són ells els que tenen que treballar. I parlant d'això parlem de guarderies. Suposo que això ja guardarà, ja parlarà després. Ens segueixi. La part econòmica jo no la penso tocar perquè soc un negat per l'economia. Això jo ho deixo. Però sí que m'importa molt la cultura. I la cultura, ho he dit abans, Laia, i és cert. Jo fa 7 anys que estic a aquest poble
ja me l'estimo més potser que molta gent que és de tota la vida, estimo molt aquest poble, perquè estic molt a gust i em sento molt acollit i em sento participatiu de moltes coses. I jo he estat, i molta gent que em coneix sabrà que he estat participant de moltes activitats culturals. Que en un moment donat, potser per idees diferents es va matar, m'ha dit tu ja prou, s'ha acabat, no fes res més aquí. Bueno, però jo seguiré i vull fer coses aquí al poble i seguiré fent coses al poble. I estimo molt aquest poble. Em fa molt tristor, no?, quan fes la festa de l'aigua i aquest any no hi havia ni una carrossa nostra. Tot eren de fora, que a més se'ls hi paga perquè vinguin aquí. És trist, no? Per mi és molt trist, això. Que tinguem d'esperar que vinguin de fora per donar una alegria de confetis i tal, i que d'aquí no siguin capaços de muntar res. Que diu la carrera de llits, la baixada de llits, les penyes, cada vegada menys. Penso que això és de revifar i l'única forma que això es visqui un altre cop és que els que es porten a l'administració donin copets i empentes perquè la gent es mogui. I aquesta és la nostra missió i intentarem que així sigui així. Estic fent un anàlisi general, que suposo que en el llibret que teniu està molt especificat punt per punt, però és explicar més o menys per on anem, perquè volem participar amb la gent, volem que la gent participi i volem que la gent es mogui i la gent opini i que la gent sàpiga que estem al costat seu per fer el que sigui necessari. I aquesta és la nostra missió. No passa a la Montse Cortázar, que parla més de... Bueno, jo no parlaré d'aquesta vessant. Jo, com que tinc un altre perfil, us aniré a explicar del que jo sí que sé explicar, o almenys em sembla que algo. Jo us explicaré per què penso que l'estratègia que hem seguit amb aquest poble durant 12 anys està equivocada. Jo crec que és una estratègia d'una ciutat il·lustrada que pretenia que en base al museu i certes monuments i coses aquí vinguessin. Basat en això, ens hem estat invertint moltíssims diners, molts. Però està equivocada de base, perquè qualsevol empresa, o qualsevol organització, o qualsevol ajuntament, o qualsevol ciutat, el que basa el seu futur és amb els seus punts forts, mai amb els seus punts febles. I aquí era un punt feble. Nosaltres som un poble relativament nou, som joves. I per tant ho hem tingut de construir tot. Per molt que construïm, mai serem com altres poblacions. Si me'n vaig a Boí, allò sí que és el seu punt fort. Aquí poden basar la seva estratègia, l'han de basar tota en això, perquè d'aquí portaran gent i d'aquí faran economia. Nosaltres ens hem equivocat, portem 12 anys equivocant-nos. I per tant, el que nosaltres plantegem és basar-nos en els nostres punts forts. No deixem de ser a 10 minuts de Lleida. No deixem de ser un poble agroramader. Aquí tenim agricultura, aquí tenim ramaderia, aquí tenim petit comerç. I a més, aquests últims anys, al seu rotllo, diríem, han anat sorgint altres empreses, petites empreses d'oli, de cervesa, pa... Tenim això, perquè som això. Doncs per què no anem a basar-ho en això? S'hagués tingut de fer així al principi, perquè era el que era. No hem de canviar de manera de ser. El nostre pensament és que això hem d'atreure la gent cap aquí perquè nosaltres tenim coses a vendre, però hem de tindre coses diferents a vendre. Doncs siguem el rebost. Podem ser el rebost de Lleida. Però què vendrem? Doncs el que tenim, productes de qualitat. I quines empreses han de sorgir al voltant de tot això? Però el que està sorgint, sense necessitat que ningú impulsés, estan sorgint. No hi ha més que mirar al voltant. Perquè som això. Què podem fer per atreure-ho? Home, productes de qualitat, que s'està fent, portem-los cap aquí. I aprofitem les sinergies de que tot aquest tipus d'indústria pot portar aquí. Els comerços se'n poden veure beneficiats. No puc atreure una persona de Lleida aquí per vendre-li roba,
però sí que la puc atreure per a vendre-li un producte diferent, un formatge, una cervesa, una carn diferent. La puc fer d'aquí o puc aprofitar i anar a buscar a fora i fer aquí la venda. Com? Què han proposat en aquest programa? Que a més té noms estranys alguna cosa. Per exemple, hi ha un virtual market. Cada marca per separat és pobra, és petita. Anem a fer una marca única. Totes aquelles marques que tenim aquí i que poden sorgir, anem a ficar sota un paraigües. El paraigües d'Almacelles, el rebost d'Almacelles. El podem posar aquí. Podem fer aquesta plataforma de venda. Podem donar a conèixer aquest poble amb aquests productes. Anem a fer més. Estem a 10 minuts de Lleida, 20 quilòmetres. Anem a fer una via verda. Anem a fer una via verda que passi, que vinc de Lleida fins aquí i marxo a l'Aragó. Estem a 20 quilòmetres. Les bicicletes, no sé si vosaltres ho heu fet, però el turisme familiar és una cosa que té moltíssim i dona vida a moltíssimes poblacions. Restaurants, bars, botigues, altres negocis que poden estar relacionats, tenim pins. Podem ficar negocis. Nosaltres no podem posar a l'Ajuntament, però sí que podem crear tot això perquè sigui propici que aquest jovent que marxi es quedi aquí i munti les seves coses. Podem portar internet, però no com la portem ara, no amb wifi. Anem a crear situacions perfectes per a que empreses de noves comunicacions es fiquin aquí. Però on se posaran? Perquè, clar, aquí no tenim res. No hi ha res. Podem tindre molt bones idees. Inclús la gent pot tindre moltes bones idees. Home, doncs anem a fer. Anem a aprofitar aquest carrer Major que ens ha costat tants diners per a fer alguna cosa. Anem a aprofitar l'arqueta, perquè hem de fer un hotel. Un hotel? Per a què l'hem de fer? Aprofitem-lo. Fem un viver d'empreses. Home, però tardarem un temps, és cert. No sabem com estan els comptes de l'Ajuntament. El que sí que ens temem és que estem endeutadíssims. Bueno, podem fer altres coses. Tenim locals buits al carrer Major. Anem a mirar d'adequar-los. Anem a fer aquest viver d'empreses. Anem a donar lloguers baixos. Mirem per a aquesta gent que té ganes de fer aquestes coses, les pugui fer i les centralitzem al carrer Major d'Almacelles. Carrer Major, Rambla, allarguem-lo. Tenim tot l'eix. Fem-lo. Fem que vingui la gent a l'eix. Aquest és el sentit. Aquesta és una estratègia. Els nostres punts forts. No ens hem d'enganyar. Nosaltres també proposem ficar un polígon industrial, però no posar-lo. Hem de ser realistes. En aquests moments Almacelles no té polígon industrial fet. Qualsevol Torrefarrera, Alcarràs, lo té fet. No podem competir contra ells. No podem. Ens posarem a fer una cosa que els pobles del nostre voltant ja tenen. No vindran grans empreses, ja les tenim, grans empreses aquí. Estan lligades a la terra. Ja les tenim. Crearem aquest polígono. I si les empreses venen i es volen, també les posarem i els donarem facilitat. Però anem a fer per lo fàcil, per lo que tenim. I per lo que econòmicament sembla que sigui més viable. Aquesta és una de les propostes que tenim. Que van sumades moltes de les que hi ha allí. Què pensem més fer? Home, indiscutiblement pensem fer una auditoria. Això és el primer. Això es passa a totes les organitzacions. Quan es canvi de persona que dirigeix, el primer que fa és una auditoria. Perquè és necessari, fonamental, saber el deute real de l'Ajuntament. Perquè amb els diners que disposis podràs fer. I amb molta imaginació. Sobretot amb molta imaginació. Aquesta auditoria la farem. Sense mala fe, sense anar a buscar més enllà de saber els recursos que disposem. Què en farem a les taxes? També ho hem parlat. Hem parlat de taxes. Hem parlat del consum elèctric, per exemple. Us donaré aquest exemple perquè veieu l'enfoc que nosaltres tenim. Nosaltres partim de que volem baixar taxes i volem baixar impostos. Sobretot, per exemple, parlem d'IBI dels ramaders. Els ramaders, en aquests moments, tenen un IBI assimilable a indústria.
I el benefici que aporta una ganaderia no és el mateix que aporta una indústria. Per tant, s'ha de parlar, s'ha d'arreglar, perquè s'ha de donar vida, que la gent pugui viure. Si ells poden viure, pagaran impostos. Parlarem, per exemple, de lo que és la llum, que me fa estar. La llum en aquest poble, com que ens han dedicat a fer tantes obres i carrers on no viu ningú, no us heu fixat com està? És que hi ha un consum elèctric que fa por. Fa por. Doncs, el primer que farem també és fer una auditoria energètica. I que sapigueu que en aquest poble s'ha fet una planificació energètica i no s'ha posat en marxa. La farem i la posarem en marxa. Per què? Perquè volem reduir la factura de la llum de l'Ajuntament. Som així, ho volem reduir, perquè en 4 anys volem tindre amortitzat el que val tots els canvis i començar a guanyar diners per amortitzar el deute i invertir-lo en la gent. S'han de canviar, s'ha de ficar calefacció. On? Al pavelló. No sé si vosaltres heu portat els nens allí, però és que a l'hivern fa més fred a dintre que a fora. 12 anys sense fer-hi res. La cara de vergonya se'ns hauria de caure. 12 anys. Estem fent monuments a fora i no hem fet res. Se'ns està inundant el poble i no han fet res. Només han fet que asfaltar per augmentar les inundacions, que van a parar totes al pavelló fent malbé tot el que tenim allà. Hem de reflexionar amb tot això. No tot és bonic. El bonic és molt car. S'ha de reflexionar amb aquestes coses, perquè no ens porten a cap futur. Ens estem ofegant. No ens porten a futur. No hi ha res. La il·lustració no ens porta a cap lloc. Un museu que no porta ni un turista. Els heu vist? Sabeu quants diners val aquest museu? De fer-lo i de mantenir-lo. Enteneu per què el museu té aire condicionat i la guarderia no en té? Quan resulta que al juny han de fer classes els nens. Jo no ho entenc. Per a mi és més prioritari tindre la guarderia acondicionat perquè realment els nens puguen estar allí. Hi ha un museu que no hi va ningú i que quan hi va algú li fan una fotografia que la passen per tot arreu. És un absurd. És tot escaparat. S'ha de reaccionar. S'han de baixar costos, perquè es poden baixar. S'ha de pensar en el cap. Jo no sé si m'he fet entendre o no. Hi ha altres coses que us diria. Els comerciants ens vau dir que no havia aparcaments. Nosaltres ho teníem claríssim. Vull dir, no, lo bonic no va. Traem els padellassos, sí senyor, traem-los. I fem aparcament. Clar que sí, és que ha de ser així. És que no ens podem permetre el luxe de que no funcionen els negocis. No ens ho podem permetre, perquè amb els negocis hi va llocs de feina. I ara fan molta falta. Fan molta falta. I aquest poble més. Perquè tots estem treballant fora. Tenim el jovent, tothom a fora, perquè no hi ha res en aquest poble. Donem possibilitats. Donem possibilitats a lo que som. I qui vulgui anar fora, que sigui una elecció personal, no perquè no té sortida. I els negocis que hi ha aquí, creem l'ambient necessari. Vau dir, hosti, podríem acompanyar el Fidal en alguna cosa. Què tenim de confort aquí? Tenim cuiners, per l'amor de Déu? Som una població que tenim la sort de tindre cuiners i pastelers bons. Nois, pot ser que pensem alguna cosa? Que podem adornar el Fidal amb moltes coses d'aquestes, perquè són punts forts. Això no deixa de ser una proposta, és la nostra. Que ens equivoquem, rectifiquem. La vida canvia, l'entorn canvia. Hem de ser capaços de si hem seguit un objectiu i l'hem de canviar, ens hem d'adaptar, perquè d'això dependrà que tingui futur al Macelles i que no continuo com un poble mort i molt bonic. A mi quan vaig al Facebook, perquè mirem al Facebook, bon dia des d'aquest racó tan bonic per a veure. Home, m'agradaria que aquest racó fos un lloc de feina, si us dic la veritat. És que no n'hi ha ni un. És que no hi ha cap racó del que van ensenyant que realment aporta cap moviment econòmic a aquell poble, ni feina. Doncs
Ens hem de donar compte, han passat uns anys molt dolents i ens toca passar uns anys molt dolents. Aprofitem les oportunitats, que n'hi ha poques. Aprofitem-les, han perdut el temps. L'han perdut. Han fet la llar de jubilats, ell ho ha de comentar. Un error monumental. Ens han gastat 4,5 milions d'euros per a aquestes places i mentre el construïen ha passat tota la crisi i no han concertat ni una plaça més. Ni una. I ara ens trobem al 2015, que des del 2009 les places concertades no es donen. La residència es va començar el 2007. Si s'hagués pujat un altre pis a la residència actual, s'haurien ampliat les places i les tindrien per la gent gran. Fa 12 anys que fan cua. 12 anys. I ens han gastat milionades. I no hem solucionat res. No és tan difícil. Ho hem de fer. A un moment o altre això ha de canviar. Serà aquesta vegada, serà la pròxima, però ha de reaccionar amb Macelles. Perquè si no, no té futur. Continuarem marxant la gent jove i cada dia anant a treballar fora. I la gent que té negocis no els obrirà i ni idees no els obrirà perquè no hi ha la infraestructura necessària per amb ells. No hi és. Bueno, no sé si em deixo alguna cosa. Més o menys. Jo he volgut lligar tot una part. Llavors jo sí que ara voldria donar pas a la Sara, que ens acompanya avui. Ella és diputada i, segons m'han dit, és una diputada molt, molt activa. Llavors ella ens donaria unes paraules que es tornarien a ser Moltes gràcies, Montse. Gràcies a tots, a totes les que esteu aquí avui. Crec que avui és un dia molt important per al Macelles Lliure i per al Macelles en general. Jo crec que aquesta candidatura donarà molt de sí, donarà molt que parlar, perquè ja ho hem vist. A part de crítica, de tenir un pensament crític, la crítica no necessàriament és destructiva. La crítica vol dir tenir pensament crític, vol dir ser capaç de pensar per un mateix, de no engullir-se, de no empassar-se tot allò que ens ve donat, ja sigui pels mitjans de comunicació, sigui per la televisió o sigui pels canals informatius de l'Ajuntament. I aquestes fotos tan boniques d'aquests racons que ens deia la Montse. Doncs tenir pensament crític, tenir capacitat de pensar, és el que ha fet que es construeixi avui aquesta candidatura, el Macelles Lliure. Que ja fa un any que treballa i treballa moltíssim. I a més és que conec a la Laia, conec al Món, conec a l'Eli i sabeu com ens vam conèixer? Doncs tots venim del mateix lloc. Venim del 2011, del 15M, de tots aquests moviments socials que hi havia a Lleida. Els pobles no tant, certament, no van arribar a omplir-se massa les places dels pobles, però sí capitals de comarca, sí les places de Lleida, reivindicant tots un mateix objectiu. Ens resumim d'aquesta manera: dignitat. El que volem per la gent és dignitat. Hem de recobrar la dignitat que s'ha perdut en els darrers anys, sobretot en temps de crisi, on s'ha aprofitat aquesta crisi, que tots ens hem adonat que és una gran estafa, perquè uns pocs facin molts diners, 88.000 milions d'euros s'ha pagat a la banca per rescatar la banca, mentre s'ha deixat la gent tirada sense feina i sense pràcticament cap oportunitat laboral, com bé s'explicava aquí, als pobles, però també a les ciutats. 720.000 persones aturades a Catalunya, més de 720.000 persones, no sé quin compte portem ara. I per molt que parlin de xifres macroeconòmiques i que van tan bé i que, escolta, això hi ha oli, munt llum, quina casualitat, que ara que venen eleccions, oli, munt llum tot. No? Oli, munt llum abans de les generals, oli, munt llum abans de les autonòmiques, oli, munt llum abans de les municipals. Ara resulta que remuntem una altra vegada i potser sí que remuntem uns quants, però és que són els mateixos que han estat beneficiant-se de la crisi en aquests últims anys. I què passa amb la gent del poble? Què passa amb la gent normal i corrent, que som el 99%, a més de la població? Què passa amb aquests?
On heu vist que repuntin els llocs de treball? On són les oportunitats laborals amb aquestes xifres macroeconòmiques? Jo no les veig enlloc. És més, veig com cada dia van tancant més empreses encara aquí al territori. Més de 930 EROs en els últims anys al territori des que es va fer la reforma laboral del govern de l'Estat. I això vol dir no només EROs, sinó tancaments d'empreses i amenaces de tancaments constants, com l'empresa Tradema al Solsonès ha tancat, l'empresa de Copirineu, l'empresa Alier està intentant remuntar, buscar un inversor, l'empresa d'Índox Tàrrega, per exemple, a l'Urgell. Us en podria dir tantíssimes casos d'empreses que hem portat al Parlament per reivindicar els drets dels treballadors i les treballadores. Sabem que no és tot competència de la Generalitat i que és competència de l'Estat, però la Generalitat també ha de fer el seu paper i moltes vegades l'hem trobat molt absent. I això s'ha de dir, i ens ho hem de dir tot. I això és el que ha passat també amb els ajuntaments. Alguns ajuntaments han sabut fer front a la crisi pal·liant aquelles retallades que feia el govern de la Generalitat o que feia el govern de l'Estat. I us puc dir que el govern de la Generalitat certament no té el pressupost que voldríem. I això no és culpa tot del govern de la Generalitat, això ja ho sabem. Que estem en desavantatge respecte a altres comunitats autònomes, això ja ho sabem. I és així, són 16.000 milions d'euros que no retornen mai a Catalunya. Però, ostres, i els que tenim, no creieu que tenim la responsabilitat, o tenen la responsabilitat com a govern de la Generalitat de distribuir-los bé? Doncs no. No es fa així. Vaja, tenen la responsabilitat, però no es fa així. Són 60.000 milions d'euros que s'haurien de repartir pel territori de Lleida en aquests moments i que haurien d'anar al rescat social, òbviament, no al rescat de la banca, no al rescat de segons quins privilegiats, sinó al rescat de la gent. I això vol dir pal·liar els problemes que té la gent avui en dia, que són problemes de no arribar a final de mes, problemes de voler treballar i no poder treballar. La gent no vol caritat, la gent el que vol és treballar. La gent vol una vida digna, el que dèiem, dignitat, sobretot. Això és el que vol la gent. I aquests diners estarien ara molt ben distribuïts, sobretot si anessin i afrontessin els problemes reals de la gent, que és que no poden pagar la llum, que no poden pagar l'aigua, que no poden pagar tantíssimes coses, l'escola bressol i els serveis municipals. I alguns ajuntaments, els nostres, us puc dir, n'estic ben orgullosa, sí, la gent que ha treballat per Entesa, per Iniciativa, per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, coalicions allà on governem, doncs s'han dedicat a pal·liar les retallades del govern de la Generalitat. Com? Doncs l'escola bressol, per exemple, les escoles de música, tot allò que són serveis municipals, i ha posat diners l'Ajuntament perquè la gent, les famílies, no notin les retallades. D'això us estaven parlant ara avui la Eli, la Montse i la Laia, precisament. De com des dels ajuntaments sí que es pot fer front a la crisi, sí que es pot governar d'una altra manera, sí que hi ha una altra manera de fer un municipalisme, sí que es pot estar al costat de la gent, sí que es pot ajudar a la gent a pagar l'aigua, a pagar la llum, a pagar serveis municipals i a tenir una vida més digna i més feliç. I jo crec que això, si algú pot aconseguir aquí al Almacelles en aquests moments, l'única candidatura que ho pot aconseguir és el Almacelles Lliure perquè s'ho creu de cor. Ho hem demostrat, la Laia s'emocionava, no? I fins i tot patia quan explicava totes les represàlies que han hagut de sofrir des de l'any passat, justament per portar la contrària a l'Ajuntament o a la gent que ha estat governant durant molts anys. I això per mi és molt familiar. Jo vinc del municipalisme també. La meva primera experiència política va ser a Rosselló, no gaire lluny d'aquí, on vaig ser regidora el 2007. I, bueno, doncs què us he d'explicar? Majoria absoluta de Convergència i Unió durant molts anys, 23 anys de Convergència i Unió, no hi havia hagut mai cap canvi polític al poble, fins que un grup de joves van dir que prou, que es volien rebel·lar davant d'aquesta situació, que ja n'hi havia prou d'utilitzar l'Ajuntament pel benefici d'uns quants i que l'Ajuntament era de tots, que havíem de prendre la política, que la política, si no la fas, te la fan,
i per tant havíem de recobrar aquells drets que són nostres, que també són els drets polítics. I estan en cada un de vosaltres. La Laia, jo crec que juntament amb la resta de la candidatura, la Montse, m'ha agradat moltíssim el teu programa, i a més ja hem agafat idees per Rosselló, també, però sí que té tota la raó, no? Aquí tot el DAFO, l'analitzar els punts forts, els punts dèbils. Ostres, anem a potenciar aquells punts forts, no els punts dèbils. La Laia també ho explicava molt bé, ara tenim propostes, fins ara ens hem dedicat a denunciar tot allò que veiem que era una injustícia i allò que s'estava fent amb els nostres diners i que no ha servit i no ha servit en cap moment per a la gent del poble. Ara és el moment de construir, ara és el moment de construir propostes que porten nous valors, que porten l'ètica per sobre de l'estètica, que és el que s'està fent amb aquest poble. Ja n'hi ha prou d'estètica, anem a passar a l'ètica, anem a passar, és l'hora de la gent, anem a passar a fer política de veritat, pensada per la gent i per a la gent. Laia, crec que tu ara has de tornar aquí a parlar. La Laia, com us deia, jo la vaig conèixer fent el 15M amb les nostres reivindicacions en diferents moments, en desnonaments també, ens vam trobar aturant desnonaments a Lleida en moltes ocasions i així com molts altres no us hi hem vist mai. I per tant crec que estem fent confiança a la gent adequada aquí a Almacelles. Ells, aquesta gent d'aquesta candidatura, la Laia, han demostrat que des de sempre, tant si estan a l'Ajuntament com si no estan a l'Ajuntament, sempre estaran al costat de la gent. I encetem ja la part final i la part que per mi, com a mestra que soc i que em coneixeu, penso que és, com deia la presentació, és fonamental per garantir el futur d'un poble, i és l'educació. Des dels més petits fins als més grans. No podem permetre que hi hagi nens i nenes que no poden anar a una llar d'infants que ha costat 1 milió d'euros. 1 milió d'euros per tenir una llar d'infants on el pis de dalt està tancat i on tenen un pati que el menjador de casa meva és més gran. Vergonyós. Vergonyós. On està la formació de la joventut? Recordo jo els primers anys, quan es va començar a gestar tot el del museu, jo ja estava interessada en la política del poble i recordo com van haver 2 regidors, un d'ells està aquí, l'Ignasi i el Douglas, que van dir que construir la llar d'infants era una barbaritat. Tenim construïda l'escola Pitàgores, el museu. Ara penseu que en aquell moment, si hagués ficat coneixement i haguessin decidit no gastar-se 1 milió d'euros en un edifici amb escales per nens de 1 i 2 anys, on la justificació de les escales van ser per treballar la psicomotricitat dels nens. Una llar d'infants on el pla d'evacuació està a la teulada. Com s'ho faran les mestres? Si han de carregar tots els crios cap a dalt, com s'ho faran? O sigui, una de les obres amb menys coneixement que s'ha fet aquí al poble. Aquí es veu el que pensen amb la gent. Se va fer molt soroll, potser va ser per una de les causes per les que més soroll s'ha fet en aquest poble, i va ser per protestar per aquella llar d'infants que per desgràcia li va costar el treball a una treballadora. La van fer fora per criticar aquella llar d'infants. Si això no és una dictadura, que vingui algú i m'ho expliqui, perquè és vergonyós, quan s'ha demostrat que aquesta guarderia és una aberració. Tenia l'edifici del Pitàgores, antiga escola, estava feta, planta baixa, un pati immens, i no van voler. Imagineu-vos si haguéssim ficat coneixement i allí se li hagués fet una escola, tant llar d'infants com escola d'oficis. Tenim molts oficis aquí al poble, moltíssims. I per a què? Per a res, perquè la gent jove no tingui res a fer. Tenim un problema molt gran en aquest poble, que és el tràfic de drogues, i això no ho podem amagar. Hi ha molta droga en aquest poble, però pareu-vos a pensar, quina sortida té la gent jove? Cap.
Aquest poble està mort per la gent jove. No hi fan res aquí. És que si us ho pareu a pensar, què hi fas aquí? Jo tinc una gran sort de que he pogut fer la carrera que m'ha agradat i estic treballant a la meva escola. Però si no és així, què fas? Què fas? Sense comerç, sense indústria, sense res. L'educació és bàsica i fonamental, des dels més petits fins als més grans. S'ha de rebaixar la taxa de la guarderia, no es poden pagar 160 euros. Que a Lleida les guarderies privades són més barates. Però què estem fent? Estem mantenint un museu on no hi va ningú. I els crios del poble no poden anar a la llar d'infants perquè els pares no poden pagar la taxa. Això és una vergonya. Això és una vergonya. I s'ha permès. S'ha permès fins que al final què farem? L'any passat 60 nens, aquest any 30, l'any que ve la tanquem? Un altre edifici buit? Per a què? Per fer les coses sense coneixement. Molta il·lustració, però poc coneixement. És una vergonya. Si allí s'hagués agafat la idea que van tenir els regidors que llavors ho proposaven, allò ara seria la llar d'infants, un edifici digne, amb un pati digne, i podria haver una escola d'oficis, on la joventut d'aquí del poble tinguessin l'oportunitat de poder estudiar i aprendre algun ofici. No hi és. Han de marxar. I això no es pot permetre. Això no es pot permetre. No podem voler ser la gran ciutat quan estem deixant morir a la gent. Això no pot ser. És una vergonya. Tenim un munt d'edificis que hem construït per a què? 150.000 euros en un edifici a les piscines. Un punt sanitari, que no era una altra cosa que un bar. Però com amb tot han fet aquí, jo demano una subvenció per comprar-me una cadira i m'arreglo tot el menjador de casa. I així ha sigut durant 12 anys, fins que va arribar el punt sanitari i algú va dir: senyors, això no és un punt sanitari, això és un bar. Això no es pot obrir. Edifici buit. Casa Clara, una millonada. Sí, tot subvencions, a l'Ajuntament no li ha costat res, però ara no hi pot... els que van a fer ioga tenen que marxar abans d'hora perquè se pelen de fred. Qui paga la calefacció de la Casa Clara? Allò havia de ser una entitat per les associacions. Heu vist alguna associació que pugui anar a reunir-se? No, perquè a partir de les 9 de la nit allà no es pot obrir. Qui va obrir el local? Com que qui va obrir el local? Estem pagant un 44% del pressupost del poble en sous. 44%. 2,5 milions d'euros que se'n van amb sous a l'Ajuntament i no hi ha ningú que pugui obrir el local. Això és una vergonya. Això és una vergonya. A la llar d'infants les mestres no poden fer vacances perquè no hi ha gent. Estem pagant 2,5 milions d'euros i les mestres de la guarderia no poden fer vacances perquè no hi ha gent. Una altra vergonya. Ja n'hi ha prou. Ens han fotut el pèl. I ja està bé. Tenim moltes fotos, moltes places, molts monuments, però no hi ha vida al poble. Tenim edificis que estan completament buits. No pot ser. On es reuneixen les associacions? N'hi ha un munt d'associacions aquí al poble. Moltíssimes. Moltes d'elles segurament l'any que ve desapareixeran. Perquè l'any que ve els hi faran pagar uns impostos. Com ho farem això? Doncs nosaltres, des de la nostra candidatura, tenim l'opció de... Perquè ja han anat amenaçant, si entren aquests, us faran fora de l'Ajuntament, que viene el coco. Mentira. Mentira, perquè tenim lloc per col·locar tota aquesta gent. Però col·locar-los a treballar pel poble. A treballar pel poble. I una de les opcions és agafar totes les associacions i que una persona de l'Ajuntament sigui l'encarregada de... O sigui, s'unifiquen, s'ajuden a unificar les gestions de les associacions i aquesta persona de l'Ajuntament és l'encarregada d'ajudar en la gestió, en buscar subvencions, en facilitar papeleo, tràmits, subvencions a aquestes associacions. I des de l'Ajuntament l'únic que hem de fer és dotar d'uns mínims recursos a aquesta gent i donar-los llibertat perquè siguin ells els que treballin. El que vulguin. Però han de tenir llibertat i han de tenir aquest suport de gestió i administratiu des de l'Ajuntament. Gent n'hi ha de sobres. En el tema dels esports, quants clubs hi ha aquí al poble? Un munt. I ens han vingut molta gent dient és que ens estem tenint que buscar els patrocinadors fora perquè l'Ajuntament ens ha dit que no hi ha un duro. No hi ha un duro. Quan val el mural del museu?
15.000 euros. 15.000 euros. Quants diners se'n van a l'EFAC a mantenir jugadors que són de fora del poble? Vinga, 20.000 euros cap a l'EFAC. Vinga, 18.000 euros més cap a l'EFAC, que pujarem a tercera divisió. Heu vist les grades que estan fent? Tercera divisió. 200 places a les grades. Però que no estem bé. Que no estem bé. Es gasten 200.000 euros en unes grades on t'assentes a la grada i no veus el camp de futbol pel formigó. Però què és això? Però què és això? Això fa falta, O potser feia falta fer un bar en condicions, com Déu mane, i habilitar una mica l'espai. Feia falta una grada amb palco VIP. Palco VIP. Al poble. I mentre està passant això, els jugadors del poble que van pujar a l'EFAK, Divisió Catalana, han tingut que muntar-se un club perquè des de l'Ajuntament no han tingut la barra de dir-los que no hi ha diners per ajudar-los. Au, creeu un club nou que al de tota la vida ja no hi teniu lloc. Això ho volem del poble, Que el pavelló faci pena. Faci pena el pavelló. Que els horaris siguin un desastre, no hi ha un coordinador d'esports. On està la feina del coordinador d'esports? Perquè arriben allí, doncs estan entrenant aquests, doncs nosaltres també veníem a entrenar, aquí ningú sap res. 2,5 milions del pressupost per a que no hi hagi ningú capaç de coordinar els horaris del pavelló. Doncs tranquils, no vindrà el coco i començarà a acomiadar gent sense coneixement, no. Tranquils que tenim feina per tots. Tenim feina absolutament per tots. Perquè hi haurà l'encarregat que serà la persona que anirà a reunir-se amb els comerciants mensualment o quinzenalment o quan ho necessitin. Una persona encarregada de donar resposta a les necessitats dels comerciants. Hi haurà la persona encarregada de donar respostes a les necessitats de tots els clubs esportius del poble. Perquè n'hi ha un munt. Moltíssims. I a molts se'ls diu, no, el mes d'agost no pots fer judo, que no hi ha ningú que pugui obrir el pavelló. O si com ell va l'alcalde obrir el pavelló, que per això està cobrant. Per anar i obrir el pavelló. Per a que la gent del poble pugui fer ús del pavelló. O no és així. Pagar 2,5 milions d'euros en pressupostos per a què? Per anar a picar pedra? Per anar a picar pedra? Per publicar llibres de la il·lustració? Per anar als palcos de tots els actes? Per això hem de pagar 2,5 milions d'euros? Potser ja n'hi ha prou, no? És la sensació de que ens han fotut el pèl. I ja vale, que tots ho veiem, que no veniu un turista a veure el museu. Que tots ho sabem, que mentre estan venent de que col·leccionistes privats cedeixen les seves obres al museu, sabem que aquestes obres són de la col·lecció privada del senyor alcalde. Perquè té la pàgina web, gravats del senyor Josep Ibars. I ell ven la moto de que col·leccionistes privats cedeixen les obres al museu. Mentira! No ve ni Déu al museu. Si ve algú és perquè des de l'Ajuntament es va trucant als ajuntaments dels pobles, sisplau, veniu al museu, que hem de fer veure que ve algú. Després ja us paguem un dinar por ahí, però sisplau, veniu al museu. Això és enganyar. Això és enganyar i voler vendre la moto. Almacelles no és turisme, no és museu, no és il·lustració. On estan els palaus dels nobles? On són? Tots aquests nobles que es passegen pel carrer, on hi ha el palau? Jo no l'he vist. No podem renegar del que som, i som un poble ramader i agrícola. I un poble. No hem de tenir vergonya de ser de poble. No volem ser la còpia de cap gran ciutat il·lustrada i tindre el gran monolit. Per a què? Què aporta això? Doncs mira, la construcció del monolit ha impedit que es faci el col·lector d'aigües, que anava per sota de justament on va el pirulí. I ara què passa? Que quan plou, què passa? Els que viviu per allà baix. Que s'inunde tot. Quina és la resposta de l'Ajuntament? Compreu-vos barques. A vosaltres això us sembla sèrio? És que val més riure que plorar. Però arriba un punt on ja dius que prou.
Prou. Jo vull un poble on els nens puguin anar a la llar d'infants. Vull un poble on totes les festes de Nadal estigui el Xispeta parc obert. Se l'han carregat. El Xispeta, que anys enrere hi havia cua per entrar al Xispeta i se l'estan carregant 2 dies i gràcies. I la ludoteca? On està la ludoteca? On van els nens? On van? Si les famílies no poden pagar extraescolars, on van els nens? On està l'oferta per als infants? On estan les activitats infantils cada cap de setmana? El Dreamland, molt bonic, molt xulo, una vegada a l'any, prou. I els altres mesos? Què fem? Què fem? No hi ha diners? Per unes coses sí, per unes altres no. És una vergonya. Vergonyós. I s'ha d'acabar. Que està tot molt bonic, vale, doncs ara que ja tenim la cara rentada, ens l'han rentat i ben neta, ara anem a fer feina baix. Anem a treballar. I anem a resoldre les necessitats reals de la gent del poble. Anem a donar suport i recursos a qui realment mourà el poble, que seran les associacions. Totes, de la primera a la última. I fonamental, donar un paper imprescindible a la joventut. Els joves són qui han de moure el poble. Els nens i els joves són el futur d'Almacelles. I allí han d'anar els diners. Aquí han d'anar els diners. Als crios i a la gent jove. Les festes no les té que muntar un regidor que no en té ni fava. Les festes s'ha d'agafar i agafar tota la joventut i de venga nois, anem a sentar-nos i anem a parlar. Anem a reestructurar les penes. Abans estaven a petar. Fa 2 anys que fa pena i riure. Però clar, quan parles amb la gent, és que una carta val molts diners i no ens la posen. Però el mateix dia de la festa ve la Meravella i la Selvatana. 8-9.000 euros en 2 orquestes i la joventut no té res. Però això no pot ser. Això no pot ser. Que en vingui una de bona, però les festes qui les fa? Qui crea les festes? Qui dona vida a les festes? La joventut. La joventut. Jo conec molta gent que ha fet propostes i que ha volgut fer gincanes i se li ha tallat. No i no. No que val molts diners, no que això no pot ser, no que no et poden venir a obrir un local. I on estan els regidors treballant? A cap lloc. Les carrosses ja ho hem nombrat, però és que fa llàstima. El que eren les carrosses aquí a Almacelles, ja no hi són. Vosaltres creieu que amb el munt d'associacions que hi ha, si no les tens contentes, no et farien unes bones carrosses i no et caldria pagar a ningú de fora. Però clar, després faig l'article al Segre, 2 pàgines a pleno color, les carrosses d'Almacelles, sí, però no n'hi ha cap d'Almacelles. Doncs quin mèrit. Quin mèrit. Déu-n'hi-do. Això no pot continuar així. Estem convençuts que això no pot continuar així. És l'hora de gent nova, gent amb idees noves i gent amb ganes de treballar per la gent, no per les fotos. A mi me donen igual les fotos i els palcos VIPs i que si ha vingut l'amigatxo d'aquí o l'amigatxo... Què més donen? Per a què? Per teu benefici personal? Això no és treballar per un ajuntament. Ens hem de tornar a ficar al cap la idea de que un alcalde o una alcaldessa o els regidors, el poble no està al servei d'ells. No. Ells estan al servei del poble. I si has d'anar un dia a les 12 de la nit a obrir la Casa Clara perquè una associació se pugui reunir, agafes i vas. Punto, per això t'estan pagant. Si és que no hi ha més. No t'han de besar els peus per allà on passes, no. Tu ho has de fer a la gent. Tu has d'estar a disposició plena de la gent. Quan ve un veí a dir-te que facis el favor de solucionar el problema perquè la casa li cau a terra, el que és de tindre la cara molt dura és d'agafar i dir-li marxa de lloguer. Això és un alcalde? Això és treballar pel poble? Això és estar enamorat d'Almacelles? Pues val més l'odi que l'amor, si és així, perquè Déu-n'hi-do. Perquè Déu-n'hi-do. Així que ja vale. Vale de prendre'ns el pèl, de dir-nos que tot va perfecte, que tot són subvencions i que bonito és tot. No. Quan aixequem la catifa, quan s'aixequi l'alfombra d'aquest poble, sortirà el que hi ha.
I si no, no tindrien tanta por. No ens amenaçarien, no ens culparien de delictes, no es posarien com es posen. Simplement defensarien un programa electoral, però com no el tenen, i l'únic que tenen ara és la por de que el xiringuito se'ls hi desmunti, potser ja va ser hora de que sigui així. 12 anys ja més que suficient. Amb 8 anys, un polític tindria que estar 8 anys al servei del poble i als 8 anys agafar i marxar cap a casa. Res de sopars pagats per tots al Bétula. Res de viatges pagats per tots a fer turisme pel món. Aquesta no és la feina d'un alcalde. I ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou. S'han de limitar els sous, s'han de limitar els mandats, 8 anys a treballar pel poble i cap a casa teua. Aquesta és la sort que tenim a la nostra candidatura de que no hi ha ningú polític, que gràcies a Déu tots tenim la vida solucionada, soc funcionària, tens una empresa, tens la teva feina, i tots tenim clar que venim aquí a treballar per la gent 8 anys i després cap a casa. Però treballant per la gent, no a omplir-nos les butxaques. I ja n'hi ha prou. Anem a treballar, a donar sortida, a donar activitats als infants, a que la joventut pugui moure el poble, a que la gent pugui treballar, a reforçar el comerç, a reforçar l'agricultura i a donar una nova imatge d'Almacelles, no només fotos, pedretes i flors, sinó que el que surti als diaris sigui que Almacelles ha implantat nous comerços, que els empresaris nous tenen lloc per posar-se i que les associacions tenen llocs on reunir-se i que tots junts podem treballar. Això és el que volem. Aquest és el nostre camí. No serà fàcil, igual que no ha estat fins ara, ja ho sabem. Sabem que hi ha moltes coses que ens podem trobar que poden ser molt difícils, però, com diu el vídeo, entre tots i totes és possible. Així que moltes gràcies i ens veiem pels carrers, perquè estarem cada dia pels carrers del poble. Matí i tarda, amb la nostra paradeta muntada, per a que qui vulgui pugui venir, fer preguntes, propostes, crítiques, el que vulgueu, tot serveix per créixer. Així que moltes gràcies i ara obrim un torn obert de paraules per si algú vol comentar, preguntar o dir alguna cosa. Moltes gràcies. Hi ha algú que tingui alguna coseta a dir? Sense por, no ho sé. ¿Un alcalde puede evitar que no compren el comercio del pueblo? ¿Puede? ¿Que no compre el ayuntamiento en el pueblo? Bueno, un ayuntamiento democrático no. Pues este va. El que lo sabemos. A la cortasa que la denunció por un permiso de obras, de no va. Pero yo perdí una obra que hacía falta arquitecto y aparejador y lo han hecho con un permiso de obras. La vergüenza es... ¿Qué está pasando aquí? Sí, la vergüenza es cuando ves en el periódico i en el Facebook nosaltres estem pel comerç del poble, nosaltres ajudem al comerç del poble. Mentira. Todo el mundo sabe que hay tiendas que están vetadas en este pueblo. Un camionero aparcado allí, a hacer fuera de él. Esto está pasando aquí. Nuestro trabajo es trabajar para que esto deje de pasar. El odio que hay en este pueblo por temas políticos no estaba hace 12 años. Uno sabe lo que es trabajar en una peseta, honradamente, Lucharemos para que así no sea. no, porque no tengo una costilla. I no vol dir res més? No? Tot us ha quedat clar? No teniu cap pregunta, Miedo, no, hombre, no, hay que perder el miedo. Ilusión, hombre, si no con miedo no se consigue nada. Pot ser que en qüestió de... Bueno, per un petit comentari... Nada al micro. Oi. Així no sentim. Oi! Ya que va. Es una cara. Hola, buenas tardes. Bueno, li volia fer una pregunta a l'Ària. Vale? Nosaltres hem tingut un problema molt gran, vale? I l'altre dia vaig fer un comentari per Facebook i acto seguido me va bloquejar. No pot ser.
explicar a la meva filla. Ostres, Elisa, no, això no ho he fet bé. Ajuda. I ella m'ha dit, potser he tocat un poquit, que no tocava. I resulta que, no, el senyor alcalde me va bloquejar. Te pregunto, l'endemà, el meu home treballa, amb una empresa i se presenta en el de Seprona. ¿Vale? No sé si va ser casualitat, però una altra tongada, ja fa un temps enrere, per problemes de casa que tenim, ¿vale? Pues aquest senyor va fer el mateix, o sigui, vam estar, bueno, li vaig fer un comentari i se van presentar uns inspectors a la feina. I era per motiu d'aquest comentari. I l'altre dia, és el que m'he vingut a referir, que vaig fer aquest comentari, me vaig borrar, però l'endemà van anar al de Seprona. On? Que sí, bueno, només era això, que a veure si ell de... Dins de les associacions ho pot fer Asociació Bloqueados per Josep Ibars, perquè mig poble formaria part d'aquesta associació. Bloqueados i damnificados por Josep Ibars. Sí, el que tu expliques, així. Igual que a nosaltres, ens han amenaçat, ens han bloquejat, trucades de telèfon a molta gent, dir a la teva dona que vigili el que et diu... Sí. I multes als cotxes, sí. Sortir dels giros, tots els cotxes, i el meu multat. Bueno, nosaltres també. Saps quina va ser la resposta quan vam trucar a l'Ajuntament? A dir, el nostre està multat, els de la vora no. Saps què ens van contestar? Això són les conseqüències de ficar-te amb l'Ajuntament. Així vos ho van contestar. Bueno, jo us diré una cosa. Bueno, m'aixeco. Jo us diré una cosa. Jo sé que molta gent sí que ha patit això. Ha patit, és veritat, coses d'aquestes. Però hem de tindre una cosa molt clara. Això no ens ha de fer perdre de vista mai que les coses han de canviar i que perquè canvio també s'haurà de deixar moltes coses enrere d'aquestes. Perquè no es pot viure. O sigui, tu pots intentar guanyar les eleccions alimentant odis o realment alimentant il·lusions. Nosaltres mirem d'alimentar il·lusions. Ja ho sabem que ens surten a vegades aquestes, perquè és veritat, et cansen, són situacions que et cansen. Però hem de buscar il·lusions i a més, per sortir-ne se necessita tothom. Doncs, cada un tindrà un cas i segur que hi ha moltíssima gent que no està aquí que també té un cas. Perquè, bueno, diguem que no té un caràcter fàcil l'alcalde d'aquí, o té uns rampells ràpids, però hem de mirar de sortir-ne d'aquí, hem de mirar de guanyar, hem de mirar de canviar-ho. I per convèncer la gent, no convèncer-la amb odi, convèncer-la amb idees, i amb il·lusions i amb projectes, perquè en tenim. Aquí no n'hem explicat alguns, n'hi ha molts més. De fet, n'hi teníem tants que no cabien al programa, perquè hi ha 40.000 coses que ens han passat i es poden fer, perquè són petites i senzilles de fer. Ell ha parlat de la por que els treballadors de l'Ajuntament tenen a que els fem fora, no? Bueno, jo a la meva feina tinc la sort, la desgràcia de veure moltes empreses com s'han reformat sencera i gent que van treballar als tallers ara estan a dalt en un despatx perquè s'han canviat. Indubtablement, l'Ajuntament s'ha de reorganitzar. L'organització de l'Ajuntament és de fa 25 anys. No té sentit. Les persones que hi ha dintre hauran de patir canvis, clar que sí. Han de canviar com l'entorn ha canviat i s'han de moldar perquè hi haurà necessitats que fins ara no estan cobertes que ara es voldran cobrir. I ells estan allà dintre. S'ha de reorganitzar. Si hem de baixar costos, ha de ser també amb reorganització, no amb gent al carrer. Tenim una jardineria que està subcontractada a l'exterior, però si tenim una plantilla enorme. O no són jardiners. Escolta, la gent és el que faci falta que de ser. Això ho saben tots els que treballem a fora. Fem el que calgui. Perquè fa falta, perquè tot va canviant. Doncs aquí també. Ningú va fora, tothom té lloc a l'Ajuntament.
però s'ha d'adaptar a les noves necessitats. Mentre ara estàvem subvencions de tipus cultural, doncs ara buscarem un altre tipus de subvencions que també hi són. Depenia més d'aquesta tipologia que no pas de les culturals. El que passa que com que el perfil que hi ha a l'Ajuntament era el que dominava, d'allí no es movien. Bueno, ho canviarem, ho reconvertirem, clar que sí. Tothom té lloc, però un lloc diferent. Perquè allí s'ha de treure el profit del que fa i ho ha de treure la gent. Sí? Per tant, jo sí que us demano que tothom té un cas particular i ella pues, estava molt enfadada i jo també ho estic, però no deixa avançar. Sí, gastes energies amb l'enfado i les energies s'han de gastar fent coses noves, perquè segur que hi ha 1000 idees, segur. Hem d'aconseguir que es diuen sense por, encara que siguin barbaritats. D'idees descabellades en surten grans coses. Jo això, és que res, perquè les dues intervencions eren només per a nada, però és que jo ja ho sé que tothom, jo m'hi queixaria amargament. Llavors, si realment voleu preguntar, pregunteu coses que tenim al cap, pregunteu, m'he quedat un punt que, escolta, i això com ho penseu fer? I ja heu pensat en aquesta cosa d'aquí? Ja heu pensat? Doncs això, perquè això és construir. I és el que volem fer. Canviar les coses, construir, fer un nou Almacelles. Vale? Jo més que res. Reiniciem. Algú més? Bueno, doncs jo ara demanaria a tota la gent de la llista... Algú ha dit, no? A tota la gent de la llista que està per aquí repartits entre la gent, perquè nosaltres ja ho hem deixat clar moltes vegades, som anti-primeres files, el que vulgui arribar al primer que faci cua, però això d'arribar a l'últim i col·locar-te el primer s'ha d'acabar. Així que els que esteu per aquí repartits, sisplau, pugeu. Sí, xutint, no fico esta cara, no? A veces